Bueno, Mares Món neix ja fa 10 anys, l'any 2009, després de 5 anys de pla educatiu d'entorn a l'Ajuntament. Llavors som un grup de dones i el que fem és, com que dins de l'escola no podem fer més que tallers de famílies, que és el que se'ns proposa, intentem fer un pas més i es crea l'associació com a entitat jurídica. Sempre ens hem definit com a dones que intentem fer sempre alguna cosa per millorar la societat o per millorar l'estat de les persones. Llavors, sempre hem dit que ens agrada ser qui som i ens agrada fer el que fem. El procés del feltrat és el següent. Partint de la llana, del pèl de la llana, s'estira, es col·loca de manera entrecreuada i s'hi pot barrejar, en la llana s'hi pot barrejar seda, s'hi pot barrejar llis, s'hi pot barrejar cotó, s'hi pot barrejar totes les fibres naturals. Aleshores, el que fa és estirar-se el pèl de la llana i s'hi pot barrejar això que dic, altres fibres, tant animals com vegetals, i el procés és senzill, és mullar-ho amb aigua i sabó i llavors es treballa amb les mans i d'alguna manera es frega i aquesta fricció i aquest batanament, que llavors al final es batana, doncs fa que aquests pèls d'alguna manera s'entrecreuin i quedin lligats. Què? Oh, que maco, eh? Ok. Molt bé.